El tercer àmbit està dedicat a l'arquitectura al jardí urbà. Hem vist com els artistes feien aquest procés creatiu, després s'aplicava a les diferències aplicades a l'arquitectura i per tant ara ja tenim els resultats. En aquesta idea dels resultats veiem com es decoraven els exteriors i com es decoraven els interiors. La idea dels exteriors és el que diem exteriors orgànics, perquè de fet, a partir d'aquesta línia corba que té tan característica el modernisme, el cub de Fouet, aquest terme francès que l'agafaran de l'Art Nouveau, directament el que fan és fer un tipus d'ondulacions. En destacaran precisament aquesta urbanicitat per el que és el món natural i per tant doncs, amb aquestes diferents tècniques revestiran a partir doncs, de pedra, de vitrall o de diferents doncs, l'estuc també que serà doncs, una de les tècniques recuperades. Per altra banda tenim els interiors camaleònics. Aquests interiors són també tot un conjunt de diferents arts aplicades, sobretot destacarà la ceràmica, destacarà doncs, el mosaic hidràulic i per tant també era un camaleònic perquè es podien adequar al que seria cadascun dels espais. Els repertoris són immensos i de fet el que feien els diferents industrials era tenir uns catàlegs a partir dels quals el client escollia els motius a seleccionar. Hem volgut destacar unes peces que no són tan conegudes, sinó que són peces que formen part de la xarxa de museus locals, fins i tot algunes són la primera vegada que s'exposen i per tant també veure com el modernisme no només estava a la gran ciutat de Barcelona, sinó també tot el que seria la Rodalies.